Aquest mes de febrer es va celebrar el sorteig de la Copa del Rei d'hoquei sobre patins. El Castell de Calafell va ser l'escenari escollit per dur a terme l'esdeveniment institucional, que va comptar amb la presència dels jugadors i entrenadors dels equips participants de la competició, excepte el Deportivo Liceo, que no va poder ser present a la presentació, i de diverses personalitats polítiques que no es van voler perdre aquest acte. L'esdeveniment va estar conduït pel periodista i streamer vilanoví Gerard Robero i va comptar amb els parlaments que van dur a terme l'alcalde de Calafell, Ramon Ferrer, i el president de la Reial Federació Espanyola de Patinatge, Carmelo Paniagua, que van reafirmar l'aposta de Calafell per ser un municipi turístic i que està potenciant el model del turisme esportiu. Per nosaltres és organitzar un esdeveniment de primer ordre, com és la Copa del Rei d'hoquei patins, doncs evidentment suposa un repte i alhora una il·lusió, no? Perquè és una manera de promocionar el nostre municipi amb un esport molt arrelat al municipi, que porta més de 70 anys d'història, no? Aquí en el municipi de Calafell, i per tant doncs, és una oportunitat també de donar a conèixer el nostre poble més enllà doncs, de les nostres fronteres habituals, no? I per tant portar doncs, una competició com la Copa del Rei i després posteriorment també la Copa de la Reina doncs, suposa això, no? Que Calafell aparegui per tot arreu, que el nom de Calafell sigui conegut i alhora també apostant per una marca que és el turisme esportiu, que també doncs, nosaltres com a municipi turístic doncs, també estem treballant i també doncs, mirant que també siguem un referent en aquest aspecte. Y desde el primer momento cuando nos pusimos en contacto con Ramón Ferrer, alcalde de Calafell, pues enseguida sintonizamos, ¿no? Aparte de que ya somos amigos desde hace muchísimos años, pues sintonizamos enseguida y llegamos a acuerdos y al final vamos a traer a un sitio emblemático, a un sitio donde el hockey es una tradición, pues la competición pues más importante a nivel de caos, ¿no? Como digo yo, porque se eliminan equipos del mundo, ¿no? Por lo tanto, Calafell va a ser la capital del hockey durante 4 días. Un dels moments més esperats del sorteig era saber qui seria el rival del Parrenc Calafell en els quarts de final de la Copa del Rei i en quina part del quadre es trobaria. Els calafellencs jugaran la segona semifinal del divendres 3 de març a partir de 2:45 de la nit contra el Reus Deportiu i si guanyen es trobaran a les semifinals el vencedor de l'eliminatòria entre el Futbol Club Barcelona i l'Igualada Rigat, que jugarà el mateix divendres a les 6 de la tarda. D'entrada només podem mirar el primer partit, no hi ha res més enllà, no? Un rival complicadíssim, molt ben estructurat, molt ben entrenat, amb grans individualitats i gran joc col·lectiu, i a partir d'aquí doncs, sobretot preparar molt bé el partit, molt bé, treballar-lo a consciència, perquè per nosaltres és històric estar en aquesta Copa del Rei, a més per mèrits propis, no només per ser els anfitrions, i volem arribar doncs, a competir molt bé amb un superequip com el Reus. Nosaltres confiem en que podem competir molt bé i confiem en que podem arribar el més lluny possible i ens prepararem per això. Igual que ens preparem nosaltres, també es prepararà el Reus, no? Però a partir d'aquí molt confiat de que l'equip sabrà preparar-se, sabrem arribar i sobretot que partim de tenir zero pressió, el que sí que tenim és molta tensió competitiva perquè volem fer-ho molt bé. En l'altra part del quadre, el Deportivo Liceo jugarà contra el Ricam Laser Caldes dijous 2 de març a 6:45 de la tarda i el Noia Freixenet s'enfrontarà contra el Club Patí Voltregà, que també jugarà el dijous a partir de 3:15 de la nit. És un gran esdeveniment, estem tots molt il·lusionats, amb moltes ganes i amb ganes de fer-ho bé i que sigui una copa recordada per tothom. Sí, a nivell organitzatiu portarà feina, perquè clar, són dos clubs, nosaltres com a locals, evidentment hi haurà una gran demanda d'entrades i el Reus, que està aquí a la vora i que també té la seva afició, doncs Déu-n'hi-do, també ja veurem com ho gestionem el tema. Ens comporta molta feina, però t'has de dir que la feina amb molta il·lusió, ens hem repartit la càrrega de treball d'una manera ordenada i tenim un programa que anem avançant, fem reunions periòdiques, ens convoca l'alcalde cada setmana pràcticament i fem una assentada per tal de repassar tots els diferents aspectes que hem de polir, no? Aquesta és part de la qüestió. Aquí una de les estructures que hem de revisar per tal que estigui tot a punt és el de preparar una sala de premsa en el pavelló, és el de preparar també, a part d'aquesta sala de premsa, s'ha de preparar una sala pels directius que vindran,
hem de tenir una sala antidòping, no em vull extendre, però clar, hem d'adaptar tot aquest pavelló a la normativa de seguretat de la Copa del Rei, que en contracte s'exigeix tota una sèrie de qüestions. El torneig es jugarà del 2 al 5 de març al pavelló Joan Hurtó de Calafell, amb una cita esportiva on els equips participants ja la tenen marcada en vermell al calendari perquè Calafell es convertirà en l'epicentre de l'hoquei sobre patins nacional.